Bona nit, autoritats, associacions, associats i patrocinadors. En nom de la Junta Directiva de l'Associació d'Empresaris i Emprenedors de Girona, us agraeixo personalment la vostra assistència. Un any més, ja fa 23 anys de la constitució de l'associació i 15 anys on els empresaris i les empresàries de Girona ens trobem per celebrar el lliurament de prèmits de l'associació. Anem a la raó principal per la que som aquí, que són la 15a edició dels Premis de l'Associació d'Empresaris i Emprenedors de Girona. Demanaríem al senyor Miquel Calm, en representació de l'empresa MIC Group, que pugi fins aquí, sisplau, perquè MIC Group, i a través del senyor Mic Calm, ha estat escollida per representar, ser el tastet de les empreses que durant aquests últims 12 anys s'han estat publicitant a la revista de Girona. I ell farà entrega d'un petit obsequi, d'un recordatori d'aquesta fita. Doncs en nom de la revista empresarial Girona, de tota la Junta Directiva de l'Associació d'Empresaris i Emprenedors de Girona, es vol reconèixer la tasca d'aquests últims 12 anys, d'aquestes 50 edicions, a tots els col·laboradors, periodistes, empresaris, amics, a tots els amics de l'editorial de la revista empresarial Girona. Per tant, demanaríem que en representació de tots ells pugés aquí a l'escenari el senyor Eduard Batlle i Rispau. Primer de tots, el Premi AEG a l'empresari de l'any. L'associació, el jurat, ha valorat l'evolució de facturació, la creació i l'evolució amb el número d'empleats, la llarga trajectòria empresarial, que són ja més de 30 anys, per continuar amb molt d'èxit el relleu generacional dins de l'empresa, per superar moments de crisi i adaptar-se als moments actuals, per haver creat un model de negoci amb futur i amb un futur viable. Per totes aquestes raons guanya el Premi Empresari de l'any 2019 l'empresa Construccions Rebugent. Recollirà el premi en Jaume Rebugent. S'emporta el Premi Impulsor de l'Empresari. AENTEC, l'Associació d'Empreses de Noves Tecnologies de Girona. Recollirà el premi i demanem que pugi fins aquí el seu president, en David Martí. El jurat de l'associació considera que per ser un dels membres que més anys porta a l'associació i que també ha col·laborat de forma significada en el desenvolupament del col·lectiu, ha de guanyar aquest primer pin d'honor de l'associació el senyor Josep Juncà. I li entrega el pin la senyora Glòria Plana. El jurat de l'AEG també considera que mereix guanyar el segon pin d'honor l'associació, de part de l'associació, la senyora Alexandra Planes. Li donarà el pin al senyor Albert Bramont. Finalment, el tercer pin d'honor, que serà entregat per la senyora Lídia Vidal, el rebrà el senyor Carles Luc.